Gairebé la meitat dels infants del Pla Pilot es vacunaran contra la grip, és el triple que altres anys. Avui de matí han immunitzat uns 200 infants de 3 a 5 anys en aquesta escola de Palma. Els propers dies la campanya arribarà a uns altres 8 centres educatius. Bon dia. Els ajuntaments de la Serra de Tramuntana reuneixen dilluns que ve amb recursos hídrics per analitzar la situació. En ple mes d'octubre, Esporles ja ha començat a aplicar restriccions d'aigua. I el govern estudia com variarà el cànon de l'aigua. Que en pugi o en baixi la factura no dependrà de ser un gran o un petit consumidor, sinó de l'ús que faci de l'aigua. Qui més n'empri, més pagarà. Preveuen recaptar uns 15 milions més l'any que ve. I ple extraordinari avui a Maó per tractar la crisi de l'aigua potable, precisament. Cristina Tomàs. Bon dia. El batlle de Maó, Héctor Pons, no dimitirà, tot i les peticions d'alguns dels partits de l'oposició per la crisi de l'aigua. Així tot, ha demanat disculpes públiques per totes les errades que ha comès l'Ajuntament durant aquests mesos. I aquesta és la xifra de persones que es troben en risc de pobresa a Balears. 250.000. És un 20% de la població. Són dades que ha fet públiques avui la xarxa d'inclusió social amb motiu del Dia Internacional per a l'Erradicació de la Pobresa. L'Ajuntament d'Eivissa estendrà la instal·lació de gàlibs a aparcaments com el d'Esgorg. És l'única entrada a un dels assentaments més visibles del municipi. Presó comunicada i sense fiança per a dos dels detinguts dimarts passat en la macrooperació contra el tràfic de drogues a Ciutadella. Els altres tres arrestats han quedat en llibertat provisional, però amb la prohibició de sortir del país. I amb motiu del Dia Mundial del Càncer de Mama, s'ha presentat un documental que narra un viatge contra la por. Tania, todavía estoy ahí. La Serra de Tramuntana és l'escenari d'aquest treball audiovisual en què 8 dones diagnosticades de càncer de mama narren la seva experiència.